Es diu l'euga de la ràbia. Em van dir que no existies, però tu vas insistir. Llavors em van dir que eres massa salvatge, un perill per mi i pels altres, els altres. Però tu vas veure el món amarat de danys reparables i vas insistir, la injustícia és al capdavall, el teu farratge. A la infància van venir a posar-te tanques, que no tancaven prou. Llavors em van dir que graduar-se en categoria femenina implicava comprar-te una gàbia estable, molt estable. Vaig confiar que em protegiria, seguia el dictat dels qui no em protegien i bona nena, mai s'enfada, bona nena, tot ho aguanta, bona nena, i ja amb 24 a la meva primera classe de primer d'ESO, al Bon Pastor, un divendres a la tarda, desbocada com 29 cavalls salvatges, mentre la primera fila, astorada, se m'encarava. Però, profe, enfádate! Jo, paralitzada, preguntant-me, per primer cop, si m'havien venut clau pel teu estable, si no t'haguessin tancat. Va ser el mateix any que, parlant amb ma germana, vam entendre que el substantiu abús i l'adjectiu sexual sí descrivien la nostra infància. Si no t'haguessin tancat, euga de la ràbia, les teves ferradures haurien estat muralla del castell de la innocència intacta. I és que el poder farà curses contra els nostres peus descalços i ens culparà per haver-les perdut, perquè saben com n'és de ràpida l'euga de la ràbia, que s'obrin tots els estables. Germana, enfada't, puja a l'euga de la ràbia, de la vall de la víctima. Les supervivents han fet muntanya. Germana, conqueriràs la vida, que la por va rebassar-te. Ja no serem la llàgrima sense el crit. Els nostres cossos deixaran d'estar sempre encongits. Ocuparem molt més espai. Deixarem de ser replec per omplir l'ànima. Passejarem la por tan lluny que ja no sabrà com tornar a casa. L'amor acaronarà els nostres cossos segurs. Riurem fort amb els mateixos músculs que havíem pensat. Germanes, pugem a l'euga de la ràbia, que la injustícia deixi de ser gàbia per tornar a ser farratge. Pugem lliures, intactes. Les bones nenes van al cel perquè moren. Les dones lliures cavallen.